València es compromet a cuidar la nostra terra per damunt de tot, a valorar els nostres aliments com les grans joies que són. València es compromet a reconèixer i agrair als llauradors i llauradores l'inesgotable i virtuós treball de gestió del nostre patrimoni agrícola, a estimar tot el que l'horta i la marjal ens donen, a redescobrir els mercats municipals com altars d'ofrena a la nostra riquesa gastronòmica. València té moltes coses bones per oferir al món, coses positives, i ho direm junts, clar i valencià, amb l'espenta de totes les dones i homes que saben que la nostra ciutat i el nostre territori són únics, amb una de les hortes periurbanes més famoses de la Mediterrània, amb una xarxa de sèquies que han estat construïdes per tots els pobles i cultures que han enriquit la nostra terra, amb un tribunal de les aigües, patrimoni immaterial de la humanitat, que reparteix amb saviesa la nostra aigua de la forma més justa. València té una relació especial amb la seva terra, amb l'aigua, amb la gent humil i orgullosa que les manté i amb l'ecosistema que les integra. I per això ha estat triada per reunir les ciutats signants del Pacte de Milà a l'octubre de 2017, per aconseguir, junt amb més de 150 ciutats d'arreu del món, que la nostra terra i els seus aliments continuen sent el nostre patrimoni més preuat, per fomentar l'agricultura i els agricultors de proximitat, la bona alimentació com a dret fonamental, la riquesa i la diversitat gastronòmica com a patrimoni universal, el respecte pel nostre entorn i el medi ambient global o la lluita contra el canvi climàtic, i et necessitem per fer-ho possible. Totes i tots hem fet progressar la nostra ciutat i ara ho seguirem fent.